Doncs per fer eh, la cloenda hem convidat el, el senyor Andreu Francisco, el senyor Andreu Francisco és vicepresident de l'Ocarret, que com sabeu és el soci de les administracions locals del projecte OC, i a més a més és l'alcalde de l'Ajuntament de que també és un dels ajuntaments eh, que a Catalunya són un referent en l'àmbit de l'aplicació de les TIC. Bé, bon dia. Ja sé que els de les primeres files no us podeu escapar. Per tant, jo seré, eh, seré molt breu perquè crec que eh, tot el que es podia doncs, dir o explicar eh, respecte de la factura electrònica doncs, amb, amb un major coneixement de causa ja s'ha dit aquí. Jo el que voldria fer és agrair doncs, a, tant als ponents com a l'organització, com tots totes aquelles persones que heu vingut aquí interessades per eh per aquesta temàtica que és una temàtica de futur i en la qual ens hi haurem de de veure a basats eh més tard o més d'hora ens agradi més o menys, per tant, l'objectiu seria agrair-vos, està clar que els beneficis són molts i ja s'han explicat les dificultats i les resistències, doncs eh també eh les hem vist i s'han plantejat eh, al llarg de tot el de matí. I jo, simplement, eh, el que faria és un, bueno, una petita proposta a la, a la, a la intervenció aquesta que s'ha fet respecte de la, de la integració en els aplicatius, eh, de, la, de la facturació electrònica com un element fonamental per a la seva, per a la seva implantació. Jo, doncs ara ja fa uns, uns quants anys que soc alcalde, i per tant, puc parlar des de la posició d'administració, Prèviament a dedicar-me a la cosa pública, doncs, tenia una, una petita consultoria on fèiem implantació de programaris de, de gestió i donàvem suport a les empreses. I al final, crec que també ho deia en Miquel, eh, la qüestió es soluciona doncs, a través de diari oficial. Dir, els canvis, i mentre això sigui una, una qüestió de voluntat, doncs tothom anirà fent les seves cosetes, eh, la, el, els ajuntaments, l'administració, allò de base com a, com a client, doncs intentarem implantar, eh, demanarem que els nostres proveïdors s'hi posin i aconseguirem un 8, un 18, un 30, un 50% potser, però eh, un canvi tan important com aquest en el model de, de relació econòmica entre les empreses i empreses entre elles i amb l'administració, la, amb, amb un objectiu fixat per la, per la Unió Europea que diu que la factura electrònica eh, doncs, eh, ha de comportar, bueno, l'haurem d'acabar implantant i comportarà tot un seguit de millores, això requereix que per part del, del legislador, igual que, que, que es va fer amb, amb d'altres, s'ha anat fent al llarg dels anys i tots ens hem hagut d'anar adaptant i les empreses de, de programari doncs, també han hagut d'anar adaptant aquest programari per als, seus, per als seus clients, doncs està clar que haurà de ser el legislador qui marqui el calendari, qui marqui aquest període de transició i bé, tenim un, un gran exemple amb l'Hisenda eh, Espanyola, amb l'Agència Espanyol, Tributària, no? que eh, ja ens ha anat acostumant o ens ha anat allò acostumant o obligant a relacionar-los amb ells telemàticament. Per tant, eh, aquest canvi, aquest esforç que s'està fent per part de la Generalitat de Catalunya a través de, del Consorci de l'OC, on el que el ret també és veí, el que ha de posar són fonaments perquè eh, hi haurà d'haver algú que prengui la decisió i aleshores administracions i empreses i professionals segurament no ens quedarà més remei, però aquest no ens quedarà més remei signific significarà una millora importantíssima en l'eficiència de les nostres empreses. Per tant, jo no us, eh, no us avorriré més. Eh, com deia, agraeixo a tots la vostra presència i dono per despedida aquesta jornada. Gràcies. Gràcies.